Bona tarda, benvingudes, benvinguts. Avui és la primera sessió d'aquest cicle que hem anomenat Catalunya després de la sentència de l'1 d'octubre, que organitzem conjuntament la Fundació IRLA i la Fundació L'Alternativa. La idea era una mica, a través de tot el cicle, no només explicar el que va passar, que això ja ho sabem perquè ho hem viure, sinó a partir del que va passar veure on estem i quines idees se'ns acudeixen pel futur. Veieu que són 4 dilluns, el segon salta, el que bé no hi ha sessió perquè senzillament aquí no era possible, dius que molt satisfeta de poder organitzar aquestes sessions conjuntament. Gràcies. Bé, com ha dit la Dalina, no cal que expliqui de què van gaire les jornades, perquè jo crec que el títol parla per si sol. Únicament, a banda d'agrair-vos la vostra assistència i d'agrair també a Casa Golferic si ens hagi ofert aquest espai, només comentar-vos una mica l'estructura del cicle. Avui farem un cert repàs general del que va significar l'1 d'octubre, la repressió contra l'1 d'octubre i del que ha vingut després, de la mà dels nostres convidats d'avui, de l'Elisenda Rovira, que farà de moderadora, d'en Joan Tardà i d'en Xavi Domènech. No crec que calgui que els presenti gaire. Després hi haurà una sessió que és el 16 de març sobre l'erosió de l'espai de l'estat de dret com a conseqüència de la repressió de l'1 d'octubre, que comptarem amb la participació de juristes, en Joan Caral, de la Mercè Barceló, de la Carla Vall. Després tindrem una altra jornada que serà sobre la qüestió mediàtica, és a dir, la venda periodística, per dir-ho així, de la repressió. I finalment farem una última jornada sobre, i a partir d'ara què? No? És a dir, sobre respostes des de la política institucional i des de la societat civil contra la repressió i contra la involució autoritària que es viu, en el cas concret de l'estat espanyol, però jo diria que el món sencer. I res més. Elisenda, tot us. Gràcies. Bona tarda a tothom. Primer de tot, un tema tècnic, organitzatiu, perquè tots sapiguem allò, les normes del joc, diguéssim. La idea és que Xavi i el Joan puguin comentar diverses coses a partir d'unes propostes o preguntes que jo els hi faré i que us interpel·leu i bé, ja sabeu, feu el que aneu fent. I després sí que dedicarem una estona per si des del públic teniu comentaris, preguntes, aportacions, etc. La recollirem, després ells contestaran. I el que intentarem és, abans de les 8, ser fora, perquè creiem que ja, no? Ja és un horari prou raonable i també perquè el centre cívic tanca, per tant, tenim allò una hora de sortida, d'acord? Bé, com deia ara Lluís i l'Helena, el títol del cicle i de la xerrada parlen doncs, prou per si sols i correspon als dos ponents d'avui fer les valoracions pertinents. Jo només volia recordar algunes xifres que crec que per tots, desgraciadament, són prou conegudes, però quan parlem de l'1 d'octubre, d'allò que va ser, en paraules de Jordi Cuixart, l'acte de desobediència civil més gran d'Europa, parlem d'uns fets que han deixat conseqüències doncs, molt importants. Crec que ahir va fer 2 anys i 5 mesos de l'1 d'octubre. Per una banda sembla que hagi passat molt poc i per l'altra han passat un munt de coses des de llavors. El que sí que a banda de marcar doncs, un abans i un després en la vida política segurament catalana, també ho ha marcat en altres àmbits, no? Una judicialització segurament de la política i de la vida social, en la repressió que hi ha hagut i la cultura antirepressiva que això ha generat i que s'ha extès a capes de la població que potser abans doncs, no estaven familiaritzades amb això, amb la qüestió de la violència policial que ha estat sobre la taula i segueix estant amb els processos oberts, o també, i aquí em poso per la part que em toca, doncs, amb la tasca periodística que ha estat a l'ull de l'huracà i amb una doncs, ofensiva política i judicial també contra periodistes i mitjans. Ja ho sabeu, més de 1.000 persones ferides o ateses per la sanitat pública entre l'1 i el 4 d'octubre, una 80ena d'alcaldes investigats, càrregues policials que han donat lloc a 27 peces separades només a Barcelona i 22 jutjats més arreu de Catalunya investigant aquestes càrregues. Això són dades de l'Oficina de Drets Civils i Polítics de la Generalitat d'ara fa més o menys un any. Vull dir que ja sabeu que aquestes coses cada setmana tenim
notícies noves. A banda de les persones exiliades, empresonades, detingudes, cessades pel 155, etc. I més de 100 incidents en 3 mesos que van vulnerar la llibertat d'expressió i d'informació de periodistes i també de ciutadans aquells mesos de desembre, un elevat nombre de ferits també el passat octubre en les protestes contra la sentència, etc. I per què no, doncs, un panorama polític i electoral també molt complex, no? Jo no sé si ja m'he descomptat, si no ja em corregireu, però he comptat com a mínim 5 cites electorals, que són les des de l'octubre del 2017, les del 21 del Parlament, i aquest 2019 el Congrés dels Diputats per duplicat, les municipals, les europees i unes eleccions catalanes que tenim sobre la taula i que avui també mirarem a veure si podem parlar-ne, no? Jo ja acabo. Us volia presentar els ponents. Tinc aquí les vostres biografies i tal, però no sé si fa falta que ens remuntem gaire, perquè crec que no necessiten gaire presentació. Joan Tardà, Cornellà de Llobregat, 1953, exdiputat d'Esquerra Republicana. Xavier Domènech, Sabadell, 1974, exlíder dels Comuns. O com us va definir la periodista Sara González en una crònica, que li robo les paraules, les podeu contradir si no, l'arquitecte de Catalunya en Comú i el picapedrer d'Esquerra Republicana de Catalunya. Teniu dret a rèplica, si voleu. I ara ja ens centrem... Bé, també vaig buscant coses sobre vosaltres. També es diu, és sabut, que veu compartir moltes cigarretes junts allà al Congrés. Això de fumar està molt mal vist, però és veritat que a vegades crea uns vincles, sobretot quan s'ha de sortir a fora dels llocs, no? Per fumar, crea complicitats, com a exfumadora ho dic també. I també, entre altres coses, doncs, vau publicar junts l'abril passat aquest llibre Entre Ítaca i Icària, reflexions sobre Catalunya, Espanya i les esquerres, un llibre de converses moderat per Àngels Barceló, parleu també de la vostra experiència, de la tensió entre Catalunya i Espanya, etc. I ara ja acabem amb les presentacions i entrem al gra, però la primera pregunta, encara no acabem ja ara parlarem de l'1 d'octubre, però jo us volia preguntar primer de tot, estic al mig, és com que us he d'anar fent així, però clar, tots dos heu estat en primera línia política, en espais compartits, en espais diferents, i ara fa un temps, tu Xavi una mica més, tu Joan no tant, però vaja, que us aneu apartat, que us ho mireu des de la barrera. No sé com es porta això, com esteu, com ho veieu de viure el que va passant des de la barrera, i no sé si fareu com... Faig la broma, però és que sentia la setmana passada que bueno, l'Aznar i el Felipe González segur que cada vegada doncs, són més amics, no? I llavors quan es troben... diuen que estan d'acord amb tot i que els que hi ha ara són uns mediocres. Llavors jo crec que vosaltres teniu un altre estil, no? Però us volia punxar una mica per veure com esteu. La pregunta, el resum seria... Com està? Comença tu. Sí. Doncs, bona tarda. Jo estic la mar de bé perquè feia 15 anys que anava a Madrid i em semblava que ja n'hi havia prou i que hi havia altra gent més jove doncs que en sabia tant o més. I recordo que la meva mare sempre deia que val més marxar que no pas que et fotin fora. No, bé, estic la mar de bé, és a dir, si vols hi ha feina a tot arreu. I com que estic convençut que el que cal és perseverar, ser camàlics o bastaixos, tothom té la feina que vol. Vol dir que per molt que en fem, sempre n'hi haurà per fer. Però bé, això de dormir a casa està bé també. Xavier. Sí, jo molt breument. Bueno, primer de tot, que el Joan i jo no som el Felipe González i l'Aznar, sortosament. No és que no ho siguem ara, és que ja no ho érem abans, tampoc. Vull dir que, malgrat ens barallàvem molt al Congrés, crec que teníem una amistat ja forta en aquells moments i crec que el Felipe González i l'Aznar bàsicament és una unió d'interessos per salvar el règim del 78, que és una altra cosa. Ja segur que deuen estar entusiasmats amb això. Com estic? Pues, la veritat és que estic fantàsticament bé. Em sap greu dir-ho, però és la veritat. És a dir, primer perquè dormir a casa està molt bé, que és una cosa que... I després perquè he tornat a la universitat i a mi m'apassiona fer classes. Per tant, és a dir, és veritat que quan estàs en política tens l'estrany honor de poder, bueno,
estàs o et penses que estàs, en tot cas, però tu, la il·lusió existeix de que estàs bueno, allà interactuant constantment amb el que està passant. I això és un, és quelcom que està, o sigui, és un honor directament, però haig de dir que estic molt millor ara. Que consti que això, deies, s'ha entès, que això de l'Aznar i el Felip era, un, era una conya de bon rotllo. Bé, això que dèiem, no? Parlant de l'1 d'octubre, i dèiem, hosti, sembla que hagin, no sé si tenim la sensació que han passat dècades o... No? Perquè per un cantó doncs, han passat moltes coses des de llavors, per l'altre, no sé com creieu que segueix marcant la política de la societat catalana i sobretot què ha significat o què va significar aquest 1 d'octubre, no? I quins creieu que seran els efectes d'aquesta sentència a mig llarg termini, Joan? Sí, bé, jo diria, per ser una mica esquemàtics, jo diria que hem constatat allò que ja sabíem pels llibres. Ja sabíem pels llibres que la història no té un moviment uniforme, que a vegades la història s'accelera. I com a protagonistes ho hem constatat. De fet, jo recordo que Esquerra Republicana va demanar el no a l'Estatut en el referèndum, perquè el ribot del Guerra havia convertit l'Estatut que havia sortit del Parlament en un estatutet. I estaven convençuts que la ciutadania catalana ens faria cas i Esquerra Republicana vam quedar amb un pam de nas, perquè la ciutadania catalana doncs, estava emprenyada però no estava indignada. La indignació va venir amb la sentència del 2010. I en canvi, aquestes mateixes persones que van anar a votar sí a l'Estatutet, no fent-nos cas de nosaltres, al cap de pocs anys sortien al carrer a cridar independència. Els mateixos? Per cert, són els mateixos, alguns, que ara et diuen botifler, pel carrer. I sempre, quan volen escoltar-me, els dic, escolti, vostè, digui'm la veritat, vostè que va votar el referèndum de l'Estatut? Diuen, sí, vaig votar que sí. Ah, va votar que sí, I ara jo sóc el botifler, però no hi fa res. Vol dir que hem protagonitzat una acceleració de la història. De vegades la història, com un cavall desbocat, s'accelera. Clar, això ha provocat que ara que estem en una fase, després de l'1 d'octubre, de... ja sé que no es pot dir així perquè no s'ha d'utilitzar termes bèl·lics, però és igual. El company Huguet sempre diu, parla de... ara estem en una guerra de posicions. Quan s'està en una batalla, en una guerra de posicions, vol dir que hem passat d'anar a 180 a 100. I quan es va a 100, hi ha qui creu que anem enrere. No, no anem enrere. Estem avançant. El que passa que no estem en una velocitat vertiginosa perquè ara hem descobert algunes coses que són molt importants i crec que val la pena dir-nos-les. Hem descobert que possiblement la segona restauració borbònica, és a dir, allò que els companys de Podemos diuen el règim del 78, però que és el mateix, tal vegada, com que és una democràcia de qualitat molt baixa, una democràcia low cost, tal vegada ni tan sols serà capaç, és la pregunta que ens hem de fer, si serà capaç de metabolitzar una demanda democràtica com la demanda que surt de Catalunya. També hem descobert que... Hem de tenir molt clar que el procés que estem protagonitzant té una gran fortalesa, que és profundament democràtic. És profundament democràtic i alhora té objectius que tenen com a nord fer aquesta democràcia d'excel·lència. Però és un procés interclassista. I com que és interclassista, hem d'assumir tota la complexitat del que significa un procés interclassista. I aquest és un debat que sembla que les esquerres no ens atrevim a fer, però crec que s'ha de fer. Després, jo crec que també hem d'analitzar la profunditat i la contundència d'alguns fets que donàvem per fets, com ara Catalunya un sol poble. Crec que hem de reflexionar sobre això, sobretot també
perquè el nostre país sociològicament canvia a una velocitat vertiginosa i poden aparèixer també, apareixeran, catalans, ciutadans, que tal vegada en el futur, o en el futur immediat, no es declararan ni nacionals catalans ni nacionals espanyols, sinó que es declararan a nacionals. Crec que aquesta és una idea també que hauríem de plantejar-nos. I finalment, acceptant que amb ulls independentistes, que és una oportunitat immensa constatar que mai no havíem estat tants, ni mai havíem arribat tan lluny, l'1 d'octubre, crec que també hem de valorar fins a quin punt aquelles forces que van fundar el règim, una de les quals el nacionalisme català, i que ara entre tots, crec que Esquerra Republicana hi ha intervingut bastant, els hem anat arrossegant fins a fer allò que per ells és contra natura, és a dir, enfrontar-se al règim que havien fet néixer, fins on estan disposats, a pesar de tota la ritualització que emet el món nacionalista català, fins on realment volen arribar. I per això a mi em sembla que és una mica llum vermella el que va passar a la Diputació de Barcelona, que els que s'havien repartit el país durant dècades van fer-ho per accident o és el laboratori de prova d'altres coses. Bé, doncs jo crec que tot això, aquest una mica adonar-nos del nou escenari, és el que hem pogut fer després d'uns mesos de l'octubre. Els primers mesos després de l'octubre no podíem perquè estàvem tots immersos, diguem, en el post d'octubre. Ara que han passat uns quants mesos, crec que hauríem de començar a pensar sobre les conseqüències de l'octubre, preparant-nos per fer el següent pas. El Joan ha plantejat un debat, o plantejat un tema que amb tot el que ha dit probablement ha passat més desapercebut, però que em sembla molt interessant i que en tot cas m'hi referiré al final, que és aquesta idea de si hem de començar a abandonar el vell somni expressat per Josep Benet, ara que estem a l'any Benet, de que Catalunya aspirem a ser un sol poble, és a dir, un poble divers, un poble amb identitats i orígens diversos, però amb la voluntat de construir-nos com a país i, per tant, com a nació en l'espai del catalanisme. I aquí el Joan, jo em sembla que seré més tradicional del que apuntava el Joan. I m'hi vull referir al final perquè crec que és un debat que moltes vegades el deixem de banda, perquè en aquests debats que hem tingut durant aquests anys, o debats o pràctiques polítiques que hem tingut aquests anys, hem donat tant per suposat al país que ens hem dedicat a parlar només d'un estat, de l'estat espanyol o de com construïm un estat. I crec que portem masses anys donant per suposat al país, perquè aquest país s'ha transformat radicalment, encara que sembli que no, des dels anys 90 fins a dia d'avui, demogràficament, en composició, amb necessitats polítiques, radicalment. Però bé, això m'hi referiré al final, perquè la pregunta, com diuen en castellà, tiene enjundia, que és el tema de l'octubre. I deies una cosa que jo estic molt d'acord, que és, en realitat, ha passat, i a vegades tens la sensació que ha passat molt temps de l'octubre. I crec que ha passat molt temps, no perquè hagi passat molt temps cronològic, sinó perquè han passat moltes coses. Si, és a dir, la quantitat de seqüències i d'imatges i de realitats que passen per les nostres ments constantment des de l'octubre fins ara són brutals. És a dir, el canvi d'escenari en cada moment és impressionant. És a dir, se surt de l'octubre i hem d'anar a unes eleccions que seran les eleccions o bé de complir el mandat de l'octubre o bé del president que ha de ser restituït o del que sigui. Però quan s'acaben aquestes eleccions, ens passem uns mesos veient el president o el que és el mandat de l'octubre sense saber massa com tirar endavant o com fer res de tot allò que es deia. I després ja veiem l'emergència de Vox. I ara resulta que la gran amenaça és l'emergència de Vox que ha aparegut a Andalusia, que pot aparèixer al Congrés espanyol, i pràcticament ens anem a unes eleccions que semblen les del Front Popular. No ho eren, però pràcticament. És a dir, les eleccions de la resistència contra l'arribada de Vox, i Pedro Sánchez estava fent un discurs que deia bueno, el govern és de coalició com Podemos i Vox, no? Tot això. S'acaben aquelles eleccions i passem a una altra pantalla en la qual Pedro Sánchez diu no, yo quiero pactar con Ciudadanos y no duermo si pacto con los de Podemos. No? Diu, hòstia, però no era que... No, doncs canvi de pantalla. Passem a unes altres eleccions
que en realitat només van servir perquè Vox creixés, perquè l'únic que va canviar allà és que Vox va passar de 20 i pico diputats a 54, gràcies Pedro, una gran operació. Bueno, i Ciutadans també va desaparèixer, que no està mal. Això és de propina, tampoc no està mal que passés això. Però un cop passa això, després passem de que aquella campanya electoral se'ns diu que pràcticament que se'ns aplicarà el 155 cada dia, a dir que ara no, que és un conflicte polític, mesa de diàleg, i som els campions del diàleg. Clar, és normal que hagi passat molt temps, perquè és que han passat tantes coses que és difícil, a vegades fins i tot anem una miqueta despistats i marejats, no? Perquè quina fase... I ara estem a la batalla final, o sigui, ni te cuento, que ens ho hauran d'explicar quina és, però segur que ens ho explicaran perfectament i, bueno, no en dic cap dubte, que ens ho explicaran perfectament. Què vull dir amb això? Que ha passat molt temps de l'octubre. I en aquest molt temps de l'octubre s'ha convertit en una retòrica. Però més enllà d'una retòrica, l'octubre és una gran realitat. I ho és per mi en dos sentits. Un, encara ara no sabem quin és el resultat final de l'octubre, i quan dic això no em refereixo al clàssic de com es complirà el mandat de l'octubre, sinó de totes les generacions de joves d'aquest país que s'han socialitzat amb l'octubre i que estan arribant a l'edat adulta ara mateix. El gran canvi de l'octubre serà aquest. I ho dic, tens una experiència molt concreta. Jo vinc del 15M, bueno, de fet vinc de molt abans del 15M, però vaig viure l'experiència del 15M. L'experiència del 15M va provocar unes onades polítiques brutals, absolutament brutals, a Catalunya i a Espanya. I aquí es va socialitzar, a Catalunya es va socialitzar què? Mig milió de persones amb el 15M. Amb l'octubre estem parlant de 2-3 milions de persones, que a més a més viuen una experiència molt bèstia en termes de mobilització política i repressió. Els efectes que tindrà això, ara mateix encara no els sabem, però els tindrà, sens dubte. Això no en tinc cap mena de dubte. I després, perquè l'1 d'octubre, i és la segona cosa que em volia referir, és un abans i un després. És un abans i després en la història de Catalunya. Jo això n'estic convençut, però això ens portaria molt lluny i com que sempre es parlen de coses històriques, aniré a una cosa més concreta i petita. No parlaré de la història de Catalunya, tot i que sigui historiador. Crec que és un gran acte d'afirmació de sobirania d'una part del poble de Catalunya i en aquest gran acte d'afirmació de la sobirania del poble de Catalunya es va acabar el procés. És a dir, el procés, tal com l'havíem entès, com a la promesa que en 18 mesos s'aconseguiria no se sap què, però s'aconseguiria, bueno, sí, se sap perfectament, una república catalana, i que a més estava tot pautat i exactament tot això, es va acabar l'1 d'octubre. L'1 d'octubre és el millor resultat del procés i el pitjor és la d'ull. El millor resultat del procés, o que hi havia més d'autèntic en el procés és l'1 d'octubre. I el que hi havia més de fals, com diu la Clara Ponsatí, que és especialista en aquestes coses, diu va ser un gran farol. No? Ara diu que la taula és una enganyifa, però resulta que allò era un farol, segons ella. Bé, doncs, per mi, el gran resultat de l'1 d'octubre és aquest, és l'afirmació de la sobirania. I ara estem en una etapa, i aquí crec que per això anem una miqueta marejats a vegades, que ja no és el del procés. De fet, tant és així que una xerrada com aquesta, feta abans de l'octubre, parlaríem de quin era l'horitzó de futur de la República Catalana. I començaríem per aquí. I aquesta xerrada feta després de l'octubre, parlem de l'octubre. Estem parlant d'una cosa que va passar, no que ha de passar. Per tant, és molt evident que el tall és aquest. Però que s'hagi acabat el procés no vol dir que s'hagi acabat. Ni els problemes que van portar el procés, ni allò que va portar l'octubre, ni s'ha acabat les persones que van protagonitzar l'octubre, ni les grans qüestions de fons que van plantejar l'octubre. Tot això segueix present. Ara bé, crec que, i aquí acabo, que els haurem de plantejar d'una manera diferent a com es va plantejar, que això amb 18 mesos, que si batalles finals, que si no sé què, perquè això ja ho hem viscut. I això es va consumar. I el millor que es va consumar va ser l'octubre. Ja està. Fet aquesta mirada, no?, concreta cap a l'1 d'octubre i el que va suposar, dèieu, és evident, no?, seguim aquest conflicte Catalunya-Espanya, si és que l'hem de deixar sobre la taula. I des d'una perspectiva més àmplia, no sé com veieu el que ha anat passant els últims mesos. He fet allò de maldita hemeroteca, no?, que diuen, i dèieu el juny passat en un acte que em sembla que va organitzar Crític. Tu, Xavier, deies, ara mateix no hi ha full de ruta, no n'hi ha i és bo assumir-ho així, una mica jo crec que en la línia del que deies ara, no? Aquell full de ruta que hi havia doncs ja es va consumar. I tu, Joan, deies, crec que pel que fa a la política estatal hem fet un pas enrere i en els dos anys que venen no es mourà res. Ara parlarem de la taula de negociació, després entrarem en matèria més concreta, però així, una mica des d'un punt de vista més general del que és el conflicte, seguiu estant d'acord amb el que dèieu? Ha canviat alguna cosa? Què ha passat aquests mesos en aquest sentit?
Xavier, vols començar tu ara? O... No. No, jo mateix. No? Ah, vale. No, és que això era... Clar, és... Ja... És una mica traïdor, això, eh? Sí, perquè, a més, això... el context és un altre. No, dic el context és un altre perquè parlaven sobre si el centre de gravetat s'havia de desplaçar o no cap a Catalunya. I afirmàvem que sí, el centre de gravetat era important que es desplaçés a Catalunya i per contrast es deia això. Però bé, no, jo el que vull dir és que Esquerra Republicana, no dic pas que l'encertem, però t'asseguro que el full de ruta el tenim molt perfilat. Primer perquè fa 2 anys i escaig vam fer una conferència nacional a l'Hospitalet i fa poc hem fet un congrés. I si alguna cosa som, és una mica lletra ferits. I va haver-hi un document que té més de 100 pàgines, que està penjat al web, que és producte de gairebé 1.300 esmenes. Vol dir que més aviat tenim una militància que... T'ho dic en aquest sentit, que el full de ruta el tenim molt, molt fixat, raó per la qual, encara que els empresaris i els suposats amics ens facin un marcatge 24 hores al dia, el full de ruta aquest no el canviarem. Nosaltres ho hem fet al llarg del 2018 i del 2019. Per nosaltres, la joia de la corona era que les eleccions del desembre del 2017, l'estat espanyol, perquè va ser tot l'estat, va fer mans i mànigues perquè en el Parlament de Catalunya no hi tornés a haver una majoria independentista. La vam aconseguir. I si fos autodeterminista, la majoria encara és molt més superior pels companys d'en Comú Podem. D'acord? Bé. Des del primer dia, nosaltres vam tirar endavant 6 batalles. 6 batalles que les hem guanyades totes, però que hi hem deixat la pell. La primera, volien que el govern efectiu fos el de Bèlgica. Ara van dir, no, el govern efectiu és el de Barcelona, Torra Aragonès. I el govern legítim, en tot cas, és el de Brussel·les, el de Waterloo. I el senyor Comín no pot ser el conseller de Sanitat. Digo el conseller Comín perquè parlo dels meus. Val? 2. Quan aquesta batalla la vam guanyar, al cap de 4 dies ja van dir que el Junqueras i el Romeva eren uns masells, aprenents de botifler, perquè si la joia de la corona era el resultat de les eleccions del desembre, calia conservar la majoria independentista i ells van delegar el vot. D'acord? Van delegar el vot. Altres van considerar que no s'havia de delegar. Després va venir una altra batalla i la vam guanyar també, que és en Torrent és un, em permeteu l'expressió, és un cagat. Quan nosaltres vam dir el sacrifici dels exiliats, el sacrifici dels presos i les famílies té una funció, evidenciar davant del món que vivim en una anomalia repressiva. Però no cal tenir més presos dels que tenim, entre altres coses, perquè si tenim més presos, més exiliats, més inhabilitats, haurem d'esmerçar més energies a la lluita antirepressiva. Si esmercem totes les energies a la lluita antirepressiva, no les esmerçarem per acumular forces. Quan aquesta batalla la vam guanyar, després va venir la batalla de la unitat. Unitat, unitat! Anaves pel carrer i et deien unitat. Per cert, t'ho deien de manera que semblava que et fotessin un roc al mig del front. Llavors vam dir, unitat estratègica? Sí. Unitat electoral? No. Per què? Doncs miri, molt complicat, però si vol, li resumeixo. 3 canyes pesquen més que 2 i 2 pesquen més que 1. I després encara vam haver de guanyar una altra batalla, que és que ens deien, com és que acte seguit, sense dubtar-ho, primer vau donar suport a la moció de censura del Rajoy? Sí, evidentment, no ens ho vam pensar ni un minut. Primera obligació, fotre fora els lladres. I després, evidentment, nosaltres, evidentment, sí, com que tenim una estratègia basada en la necessitat de conquerir àmplies majories, és evident que hauria estat una acció absolutament reaccionària des del punt de vista dels interessos tàctics i estratègics, però també insolidària respecte a la resta de classes populars de l'estat espanyol, evidentment, entorpir la investidura del Pedro Sánchez. No? Dic això perquè ara sembla com si algú
que no ha fet els deures de reflexionar sobre les conseqüències de l'1 d'octubre i del que significa haver conquerit un escenari que mai ningú no havia previst, ningú de la meva generació, si algú diu, si almenys de la meva generació, si algú diu que fa 10 anys ja havia previst que seríem tants com som i que hauríem arribat tan lluny com hem arribat, o menteix o no diu la veritat. La nostra generació, ningú havia previst que arribaríem on hem arribat. Què hem descobert? Hem descobert doncs, que la muntanya és més alta del que ens pensàvem. Raó per la qual la tesi d'Esquerra Republicana, crec que molt compartida pels companys autodeterministes, crec que és el que cal, és fer un camí molt ample perquè càpiga molta gent i gent diferent. Recordeu que Franco va signar més penes de mort l'últim any de la seva vida que no pas els 10 darrers anys de la seva vida. Vol dir que aquesta democràcia espanyola de poca qualitat, evidentment, pot estar temptada a continuar o a intensificar la repressió a mesura que siguem més. Raó per la qual és imprescindible acumular forces. Allò que també se'n diu eixamplar la base i que alguns se n'enfoten. És cert que alguns se n'enfot. Nosaltres no canviarem ni un bri la nostra estratègia. No sé si va així o va així. Val. Jo, la pregunta que feies era si en relació a aquella xerrada, perquè el Joan i jo portem parlant des de fa... No sé, anem per tot el país xerrant i dialogant. En relació a aquella xerrada... Si voleu interpel·lar-vos mentre parleu, però la pregunta que feies era, jo havia dit allà que ja no hi havia fulls de ruta si creia que havia canviat alguna cosa. Crec que han canviat dues coses, però com que has dit que en parlaríem després, em referiré a un altre tema que sí que crec que val la pena abordar també ara. Un, ha canviat la mesa de diàleg, això és evident, és a dir, a l'octubre encara no hi havia hagut les eleccions de novembre, i de fet la perspectiva que hi havia era un PSOE que en realitat s'estava suïcidant molt clarament, que era, jo al·lucinava, jo me'n recordo, quan van convocar eleccions, me'n recordo, vaig fer un tuit, suïciden, encara que les enquestes diguin el contrari, o sigui, ningú no es creurà que aquestes eleccions la culpa és de Podemos, ningú no es creurà això, és a dir, tot es va anar al suïcidi, més en el discurs que feien, que era al·lucinant, no? Era competir a qui era més dur en Catalunya amb Vox. Vox guanyarà, Pedro, guanyarà Vox, no d'allò. Però, i en canvi, ara, és per això l'octubre, potser dèiem algunes coses, i ara ha canviat la perspectiva i a la mesa de diàleg, i l'altre és que ha eclosionat un tema, que és el de l'Espanya vaciada. Que jo crec que aquí el catalanisme té un repte central, i m'hi intentaré referir després, perquè o nosaltres recollim aquest tema o es pot convertir un tema en contra del catalanisme com pot ser un gran aliat. Però això, si us sembla, m'hi referiré després, perquè el que sí que em vull referir, quan parlem de la mesa de diàleg, quan parlem de tot això, és el tema aquest de l'horitzó de passat a l'horitzó de futur, que és el que em referia abans, que té a veure amb el full de ruta, però desenvolupar-lo una miqueta més. Per això sí que canviaria en relació al que vaig dir d'octubre. El catalanisme, el sobiranisme i l'independentisme abans tenia esperances i no tenia experiència. Ara té experiència, però igual li falten esperances. Sí? És a dir, hi ha una experiència històrica enorme que s'ha acumulat durant aquest temps, però la gran, diguem, el gran somni o la gran seducció que representava la idea d'una república catalana era la possibilitat de començar de zero. Sí? Hi havia, evidentment, hi havia una aspiració de lliberació nacional, però també hi havia una aspiració de tabula rasa. És a dir, una societat que no ens agrada, estàvem al mig de la crisi econòmica, de la gestió de la crisi, i hi havia gent que va decidir a l'Estat intentar canviar l'Estat, intentar canviar Espanya, i gent que va decidir marxar. La decisió és diferent, però la font no és tan diferent. Probablement és perquè alguns es podien plantejar marxar i els altres no. Això en Rodó Pablo un dia ho va dir, diu, tal com està el PP, hasta en Valladolid seran independentistes. Però és veritat que és difícil que Valladolid reivindicar-se nacionalment fora d'Espanya, és molt complicat per Valladolid. En canvi, aquí és relativament més fàcil. Però, en tot cas, la República Catalana significava un nou començament, una nova possibilitat de començar absolutament des de zero tot. Després ja sabrem que no seria així, però la imatge, la potència era aquesta. I ara, per això ho dic, el Joan deia, sí que tenim un full de ruta clar, una preocupació, només l'expreso. S'ha perdut aquesta idea de tabula rasa, aquesta idea de nou horitzó, nou començament, nova esperança. I crec que no pot haver-hi només una dualitat cada cop més delirant, fins i tot, entre la lluita per la República Catalana, que fins i tot, segons he sentit que el Mas diu això, ho han de fer els del Consell per la República,
i després el govern autonòmic. No? I en aquest govern autonòmic doncs, que facin gestió, no? Facin de comptables, facin números. Facin... Per què ho dic això? Dic, perquè, i té a veure amb allò de com s'havia transformat Catalunya en els últims anys. Aquí hi ha temes que s'han d'integrar en un nou horitzó d'esperança i que han de ser polítics, i no només polítics de l'exili, sinó polítics de Catalunya i de polítiques públiques. Aquí hi ha el tema ecològic, que és absolutament clau, i em sap greu, la República no pot esperar, el tema ecològic no pot esperar segur, i si no, que algú miri a Austràlia com ha quedat. És a dir, això no pot esperar, o com hem viscut aquí els temporals, o com hem viscut, no pot esperar, i això no només és un tema de fer millors números o pitjors. Hi ha tot el tema del feminisme, viurem un 8 de març, això tampoc no pot esperar ja, és a dir, s'ha de fer unes noves polítiques en relació a la justícia de gènere. Hi ha tot el tema de la desigualtat, és a dir, tenim una societat profundament més desigual de la d'abans del 2008, i el tema de l'articulació territorial. No només hi ha una Espanya vacia, hi ha una Catalunya vacia. O sigui, una Catalunya que amb una transformació radical que hem viscut aquests anys, em sembla que és el... Cito de memòria, però crec que el 2011, crec, cito de memòria, és la primera vegada en la història d'aquest país que hi ha més gent que treballa fora de la ciutat on viu que no pas gent que treballa en la ciutat on viu. Sí? Per tant, això vol dir que massivament, majoritàriament, tots ens hem de traslladar de ciutat per anar a treballar. Això significa, en un país que no, que és dependent energèticament, significa un augment de la despesa energètica enorme al mig d'una crisi ecològica. I això té a veure amb les polítiques d'articulació territorial. Té a veure amb quines polítiques d'articulació territorial es fan d'una vegada en aquest país, que fa masses anys que no es fan polítiques. Si això no s'integra en un nou país, un nou horitzó d'esperança, i tot es deixa només amb una construcció de la república que la faran a Bèlgica i l'autonomia que es farà aquí, jo crec que el perill, més enllà de si Esquerra té full de ruta o no té full de ruta, que segur que en té, més enllà d'això, el perill és que cada cop li interessi menys gent, això. Aquest és el perill. És a dir, que li interessi menys gent les propostes polítiques. Estic convençut que no li interessarà menys gent la sobirania de Catalunya ni la independència, perquè s'ha viscut l'octubre, per la potència de l'octubre, però la desconnexió amb la política cada cop serà més forta. Sí, deixes dir una cosa? No, jo estic d'acord. De fet, nosaltres... ja fa temps que diguem, hem validat la següent afirmació, que tal vegada és tan evident que potser ara fins i tot pot ser una mica petulant. Però és a dir, si algú creu que es guanya només a partir de les rendes que genera la lluita antirepressiva, va equivocat. La lluita antirepressiva pot permetre acumular forces en una conjuntura molt concreta. Per cert, sempre hi ha penyores, perquè, com sabeu, i han estudiat la gent que hi entén, el comportament polític de vegades té poc a veure amb les condicions objectives i atenyen més a les emocions. I sobretot en societats com la nostra, prou heterogènies, no? O fins i tot amb una diversitat sociolingüística profunda, no? Per això, més enllà dels resultats, per exemple, Esquerra Republicana, quan va negociar el govern Torra-Aragonès, va reclamar tenir les conselleries socials. Sí, quan de vegades són una guardiola sense fons, perquè per molt que facis, mai fas prou. O atenent també que els calaixos sempre estan plens de trenyines, no? Aixuts, perquè patim un veritable espoli fiscal. Vol dir que, estic d'acord, més o menys jo crec que complementa una mica el que deia el Xavier, és a dir, construir la república o construir l'autodeterminació, que cadascú ho digui com vulgui, implica, evidentment, implicar-se en la transformació social. Jo crec que això és... Per això jo crec que el procés no avançarà si no lideren les esquerres. Jo crec que és evident que el centre de gravetat del procés, des del punt de vista parlamentari i des del punt de vista governamental, hauria de desplaçar-se cap a l'esquerra. Una altra cosa és com i cadascú com ho entén. Però el que és evident és que això és necessari. Bé, ho deia només per complementar. No fos cas que retroalimentéssim un escenari màgic. Tots hi hem caigut. De fet, és inevitable. Sempre que la història s'accelera, sempre, i si no recordeu els nostres avis, el meu avi se'n va anar a dormir en una monarquia.
es va despertar amb una república. Al cap de 3 anys, el 6 d'octubre, el van fotre a la presó. I al cap de 2 anys estava disparant. Escolta, pobre home, vull dir, i van improvisar molt, perquè clar, que pocs ho pensaven, no? I en canvi ho van viure. No, i després estaven a França. Bueno, no bogeria. Vull dir, van haver d'improvisar, efectivament. O sigui, no és un pecat, no és un dèficit improvisar. El que és un dèficit és no avaluar cada un dels escenaris. Hi ha un escenari posterior que és la feina que jo crec que les esquerres hem fet o hem de fer. Avaluar, doncs, on som. Avaluar on som. I per això hem de fer també una feina de pedagogia. És a dir, analitzar on som i com hem d'encarar el camí no és rectificar. No és rectificar. De fet, el que hem de fer és adequar estratègies i tàctiques distintes en la mesura que l'escenari és distint. I hi ha gent que no ho entén i diu que hem traït perquè ara no estem implementant la república. Joan, una cosa per comentar. Ha dit el Joan, no, és que no només no és un pa, o sigui, improvisar és gairebé, i per tant, no planificar o no tenir-ho tot planificat, evidentment jo crec que és el centre de la política. És a dir, el que crec que fins i tot és un dèficit és planificar massa. És a dir, plantejar que tot és realitzable a partir d'una cosa que tal mes passat a l'altra, de l'altra. De fet, tu i jo sempre posem un exemple en aquestes xerrades que fem, que és el de Lenin. O sigui, Lenin, el gener, perquè la revolució del febrer del 17, és el calendari gregorià, però no faig la translació. ¿Vale? Lenin estava a Suïssa, fent una conferència a la Universitat de Suïssa, davant d'estudiants de la Universitat de Suïssa, i els explicava que ell no viuria mai una revolució. Que probablement, i amb sort, no els fills d'aquells estudiants la viurien. Sí? Li faltava un mes per anar cap a Rússia a encapçalar la primera revolució comunista de la història. I representa que Lenin és un dels millors estrategues polítics que ha tingut mai la història. I ja veieu que un mes abans no tenia ni idea de que estava a punt d'esclatar una revolució que ell sempre havia volgut. Per tant, vull dir que al final la planificació pot portar grans errors i a vegades també pensar que no passarà res et pot portar grans errors. Has d'estar sempre atent en política a allò que pot canviar-ho absolutament tot. Sí, però jo, deixa'm posar un exemple. Sí. A vegades em trobo, m'he trobat pel carrer o en debats, persones que diuen ens vau dir que Europa ens reconeixeria. I, bueno, no sé. Escolta'm, jo, és a dir, hi ha homes més intel·ligents, dic homes perquè aleshores de dones manant n'hi havia molt poques. Hi ha homes més intel·ligents amb trajectòria política i amb cultura política més interessant que en Lassany, en Negrín, en Terradelles, en Companys. Era gent que portava una trajectòria immensa, una experiència infinita. I tots, quan operadors estratègics els deien la guerra està perduda militarment, hi havia qui els deia això no pinta bé. Val? I ells, escolta'm, convençuts que les democràcies mai no permetrien al final una victòria del feixisme. I fins i tot se'ls ha acusat, alguns historiadors, els han acusat a aquestes persones de ser una mica irresponsables d'haver cridat unes lleves que ja no calia diguem, cridar-les. Que potser alguns milers de joves potser no haurien mort. És una polèmica que fa anys que està aquí damunt la taula, no? I en canvi ells estaven convençuts que calia aguantar perquè tard o d'hora les democràcies dirien això no pot ser. És a dir, ja resulta que sí, que tal vegada tots vam ser massa expansius dient que bé, les repúbliques bàltiques segur que ens ajudaran. Doncs no. No passa res. No passa res, i deixeu-me que us digui una cosa que n'estic convençut perquè durant mesos, com si fos un viatjant de vetes i fils, durant mesos vaig estar anant per les ambaixades
a parlar amb ambaixadors i ambaixadores, que tots ens rebien gràcies a les grans mobilitzacions. Gràcies a les grans mobilitzacions de l'ANC i d'Òmnium, quan demanaves hora amb un ambaixador, es rebia. I jo sabia que sempre et feien la mateixa pregunta. Sempre feien la mateixa pregunta. Tard o d'hora te la feien. Per cert, sempre deia allò, com és que t'ho pregunten si ells ja saben la resposta? Doncs t'ho preguntaven, suposo, per fer el seu reportatge per adreçar-lo a la Cancelleria, no? Sempre deien, jo no havia caigut tant, van ser ells que ens feien veure la importància de... I vostès, en quantes ocasions els independentistes han estat més del 50%? Jo deia, encara, no, encara mai. Llavors deia... Jo utilitzava l'argument que a vegades el Xavier s'emprenyava i deia, no, però si sumem en Comú Podem, no sé què, i que et deia, bueno, però, i per què sumar-nos a nosaltres? Bé, però ja m'enteneu. Per cert, una vegada, amb un ambaixador que hi tenia una certa confiança, em va dir, era d'una república sud-americana, de les amigues, i diu, el dia que seáis más del 50% no habrá suficiente. Tenéis que demostrarlo, que la reclamación... La reivindicación se mantiene en el tiempo y creciente. Doncs aleshores... Doncs, és a dir, era un pecat haver comès. Era un pecat dir el que vam dir aquella... No, seria un pecat dir-ho ara. Ara sí que seria un error dir-ho. Per això no és que rectifiquem, sinó que aprenem. Jo crec que és una qüestió d'aprenentatge, noves situacions, noves realitats. Us trec ja el següent tema perquè ja anem... Ja, tant d'allò que volíem fer, ja anem una mica justos de temps, però a veure si podem amb tot. Crec que us llenço ja un parell de coses i així ja, si després us aneu interpel·lant, doncs ho fem més lliure. D'una banda, teníem pendent el tema de la taula de negociació, no? Si creieu que serà un instrument útil, quines són les amenaces a aquest diàleg que comença, no? Des de aquesta competència... preelectoral entre els dos principals partits independentistes fins a les pressions clares i directes de la dreta, però no només sobre el govern espanyol, no? per frenar aquest diàleg. Això d'una banda, i de l'altra hi ha la qüestió de l'amnistia, no? Fins a quin punt això és un escenari que veieu factible, si això podria ser una manera o la manera de començar d'alguna manera a cicatritzar aquesta ferida que ha suposat la sentència del judici del procés. Us llenço ja això i així anem avançant perquè molt aviat haurem de ja passar les preguntes del públic. Qui comença? Intentaré ser bastant telegràfic. Sobre el tema, vull parlar de tres temes. Un que no has proposat i altres dos que sí que has proposat. No, dos que no has proposat i dos que sí que has proposat, però ràpidament. El tema de la mesa del diàleg. O sigui, la mesa del diàleg té diverses virtuts ja de per si. Per si, independentment del resultat final de la mesa del diàleg, fins i tot. És a dir, aviam, perquè fos virtuosa, el resultat final hauria de ser positiu. És a dir, hauria d'haver un resultat final. Però fins i tot, independentment del resultat final, té diverses virtuts. És bilateral, i és bilateral no per parlar de la transferència de competències, que efectivament això és la Comissió de Bilateralitat de l'Estatut, que el PP va convocar només una vegada el 2011 i no es van recordar mai més de convocar. Vull dir que moltes vegades quan Espanya es crida contra la bilateralitat dius, bueno, és que això està recollit a l'Estatut. Fins i tot l'Estatut retallat està recollit l'existència de comissions bilaterals. És bilateral per parlar d'un conflicte polític. Per tant, bilateralitat i assumpció de que hi ha un conflicte polític. I la tercera és el resultat final s'ha de votar. Per tant, bilateralitat entre dos governs, assumpció que el conflicte és de naturalesa polític i assumpció que hi ha un demos que ha de decidir, que és el poble de Catalunya. Aquests tres elements, ja d'entrada, crec que són virtuosos. Són virtuosos fins i tot si la mesa de diàleg no funciona. Perquè el govern espanyol haurà reconegut que la solució passa per aquí i això té conseqüències a nivell internacional, a nivell estatal, per a la represa. Jo espero que funcioni. Per què dic que espero que funcioni? Perquè entenc que els actors tindran incentius perquè funcioni. Independentment que els actors no hi creguin, tenen incentius perquè funcioni la mesa de diàleg. Incentius positius i incentius negatius. Jo crec que el PSOE té incentius per arribar a algun tipus de solució a la mesa de diàleg
crec que Esquerra també, i crec també que Junts per Catalunya els té. Perquè aquesta postura de estic dintre, no sostinc la possibilitat de que la mesa de diàleg existeixi. Per tant, vaig al Congrés i no voto res i critico els que sí que voten. Sí? Però alhora estic dintre i ho critico vehementment fora, no és nova. La negociació de l'Estatut era així. La negociació de l'Estatut, Convergència, sé que no és el mateix, però bueno, diguem, una actitud similar era estic tot el rato pujant el preu de l'Estatut, els dic aquests d'aquí, Joan, tots aquests que són uns botiflers, ja en aquella època, i que per tant s'ha de negociar més fort, bloquejo i dic que no, això no s'ha de fer, i llavors hi ha un dia que apareixo a la Moncloa parlant amb el Zapatero i pacto la rebaixa de l'Estatut, i ja està. I no passa res perquè els botiflers sempre són els altres. I això ho sap tothom de bé a Catalunya, els catalans de bé saben que hi ha uns que no són botiflers i els altres que són botiflers. Per tant, crec que tenen incentius també Junts per Catalunya, malgrat tot el que diguin, per estar a la mesa de diàleg. Problemes que té la mesa de diàleg? Bueno, és molt complicat perquè hi ha un estat que difícilment acceptarà les grans solucions que estan sobre la taula, que és evidentment el dret a l'autodeterminació. Això és un problema absolutament greu. I l'altre és el tema de les eleccions a Catalunya. Em sap greu. És a dir, si tu surts com a president de la Generalitat i anuncies que la legislatura està esgotada, i jo crec que té raó, que la legislatura està esgotada i anuncies això, i dius, bueno, ens esperarem a que s'aprovin els pressupostos, perquè s'aprovin els pressupostos, clar, difícilment és un interlocutor vàlid. Per què? Perquè el que està parlant a l'altra banda no sap si després hi seràs o tu o un altre. De fet, no sap si fins i tot els compromisos amb els que arribin tu seran vàlids, perquè igual hi ha unes eleccions i hi ha un altre davant que ja no li interessen aquests compromisos. És a dir, perquè una mesa de diàleg funcioni, l'interlocutor que tens davant ha de dir que la legislatura no està esgotada. Si la legislatura està esgotada, llavors hem d'anar a eleccions. Què passa? Que no s'han posat data. I tinc la sensació que això es pot anar, que la legislatura està esgotada, però no sé com anirem tirant cap endavant la pilota, una especialitat també molt del país, i no sé, però per tant aquest és un tema clau. I vaig molt ràpid amb els altres. Vale? Tema d'amnistia, jo crec que és l'única solució factible. I crec que, igual m'equivoco, però jo crec que s'adonaran que la proposta que fan de reforma penal, que és el que va proposar, que s'ha proposat ara, que en realitat els hi porta més problemes que solucions, i que és veritat que l'amnistia té un cost polític enorme, evidentment, per l'Estat té un cost polític enorme, pel govern, això és evident. Vull dir, tampoc no podem estar tota la vida pensant que allò que nosaltres demanem no té costos polítics pels altres, perquè en té, i molts, i forts. I això també estaria bé, sent conscients. Però crec que és que l'amnistia és l'única solució a tot, perquè fins i tot si amb el tema dels presos s'acabés solucionant amb un indult, o si s'acabés solucionant via mesures penitenciàries que dulcifiquen la situació, aquí hi ha un problema greu, que és que hi ha tota la gent que està fora, que això no ho soluciones amb mesures penitenciàries ni amb indults, i hi ha 1.000 persones amb processos oberts a Catalunya. Clar, són 1.000 persones, el 13 no ha parat. I això només ho soluciones amb l'amnistia. I perquè l'amnistia no és tant... Jo ara diré una cosa que em sap greu dir-la, perquè per mi el problema no està en l'empatia. Em sap greu. Crec que és molt bona l'empatia, a la vida en general, en les relacions, en tot, i en la política també és bona l'empatia. Però és un tema de... No és un tema de curar ferides, si es vol, sí. És un tema d'avançar políticament. I avançant políticament, l'amnistia no és només allò que soluciona les 1.000 persones jutjades i que no es pugui jutjar ningú més per aquest tema. És la declaració de l'absència de delicte. I per tant és l'obertura d'un nou espai polític. O sigui, avances 40 passes a la negociació, perquè estàs dient moltes més coses. Per tant, jo crec que l'amnistia és clau, per això l'antifranquisme donava l'amnistia i no els indults. Franco donava indults, eh? Ara no estic dient que qui doni indults és franquista, no estic dient això. Però Franco donava indults, i què passava? Que tornaven a la presó els presos, perquè els hi passava del cuixar, ho tornarem a fer, i com que ho tornarem a fer, tornaven a entrar. Per això, al final, el que inicia el procés de transició política democràtica de veritat, més enllà de la qualitat d'aquell procés, que és un altre tema, és el decret llei d'amnistia del juny del 76 d'Adolfo Suárez. O sigui, la primera mesura que pren el govern Suárez, quan entra el govern, quan Arias Navarro bloqueja absolutament, és el decret llei d'amnistia, perquè és una cosa que és una mesura que obre un nou escenari polític, completament. És a dir, és la declaració que allò pel qual estaven a la presó ja no et poden tornar a posar a la presó. I això derroga la base del problema. Per tant, jo crec que ha de ser l'amnistia. Dos coses més i callo, molt ràpid, eh? No hem tingut temps de parlar-ne i em sembla que és un tema que si no tinc la sensació que el conjunt del sobiranisme i el catalanisme no l'afrontarà i em sap greu, que és el tema de l'Espanya vaciada, que és absolutament clau. En aquests moments hi ha
Al Congrés de Diputats s'ha arribat a una situació rècord. Mai hi havia hagut tants diputats i diputades representant partits de nacions alternatives, que no eren l'espanyola, o regions. Mai. Fins i tot hi ha partits provincials, Teruel existe, que va guanyar Teruel. I això significa, i això està passant en la mateixa mesura que Madrid i les èlits de Madrid estan exacerbant el seu discurs nacionalista espanyol. Per què? Perquè cada cop és més clar que defensen uns interessos particulars i han de fer veure que defensen els interessos generals de la nació espanyola. Però a l'hora que passa això a Madrid, cada cop és més clar que hi ha un conjunt de ciutadans i ciutadanes espanyols d'Espanya creixent que ja no traguen aquest discurs. Això és el que està passant a León, el que està passant a Teruel, el que està passant a molts llocs i seguirà creixent. I aquí hi ha un gran aliat pel catalanisme. Hi ha un gran, grandíssim aliat pel catalanisme, en la mesura que poden haver-hi agendes concurrents, que poden ajudar-nos mútuament. Crec que a la mesura que... És a dir, jo m'he fet un fart de fer xerrades per les Espanyes, o el Joan també. Cada cop, o almenys la sensació que tinc jo, cada cop que està canviant molt la consciència o derivant molt la consciència de Catalunya cap a l'Estat. Sí. O sigui, hi ha un problema amb la configuració de l'Estat. Crec que això és absolutament compartit pel catalanisme. I si no, i això, si no ho sabem afrontar, perdrem, o sigui, quedarem fora, perquè aquest serà un dels grans debats que hi haurà en el futur. I finalment, i dos apunts i ja està, a nivell internacional, Escòcia demanarà un nou referèndum, ha demanat ja un nou referèndum, Irlanda del Sud, cosa que m'alegro molt, ha guanyat el Sinn Féin les eleccions, cosa que per mi és una notícia preciosa. El fet, i això ho portarà a parlar una altra vegada de la reunificació d'Irlanda. Aquests dos temes fan que el debat sobre el dret a decidir sobre l'autodeterminació no està ni molt menys mort. Pensem que Catalunya es va assumir el debat sobre el dret a decidir quan el 1998 el Tribunal Suprem de Canadà va fer la sentència que va fer. Sí? Que això va portar a que Escòcia demanés el referèndum que va demanar. I això va portar que el va demanar el 2014 i per això nosaltres vam fer el 9N el 2014. Sí? És a dir, tot això en realitat es va alimentant una a l'altra. I per tant jo crec que encara hi ha que el procés com a planificació de mesos i de dies que passaran no sé quantes coses s'ha acabat, però que la partida no s'ha acabat. Joan. Sí, a veure... Demano disculpes si algú creu que ho redueixo tot a l'anècdota. No és aquesta la intenció. Si hi ha diàleg és perquè va haver-hi l'1 d'octubre. Si no hi hagués hagut l'octubre, no hi hauria diàleg. Diàleg que tal vegada pot obrir un escenari de negociació i que tal vegada pot acabar amb un acord. Hi hagi acord o no hi hagi acord, tant de bo n'hi hagués, crec que sortiríem guanyadors. Sortiríem guanyadors, sí? Si n'hi ha, perquè hauria triomfat la democràcia i hauríem demostrat que la democràcia sap resoldre ja d'entrada aquesta qüestió. Si no hi ha èxit, si no hi ha èxit en la negociació, com que estic convençut, a més, que la societat catalana acabarà premiant aquelles forces polítiques que des de vell antuvi hagin apostat pel diàleg i per la negociació. De fet, si el diàleg fracassa, de la mateixa manera que fa uns anys érem el 12% i ara som tal vegada el 48 o 49%, el que és evident és que hi ha molts compatriotes nostres catalans que encara creuen que aquesta democràcia espanyola, que el règim monàrquic espanyol, pot metabolitzar aquesta demanda. Bé, doncs, per a ells sí que també és una gran oportunitat, perquè allà creuen que, com que tenen signada una pòlissa, ells creuen allà a Madrid, almenys el PP, una part del PSOE, importantíssima també, Ciudadanos, creuen que els compatriotes catalans que no són independentistes creuen que han signat una pòlissa amb ells per la qual mai no en seran. Això seria negar la dialèctica, perquè si abans érem el 14 i ara som el 48, depèn del que facin ells, que no siguem el 70. Vol dir que és una oportunitat per nosaltres? Sí. Ho és per ells? També. Si no recordeu que van fer els canadencs quan els Quebecois van perdre el segon referèndum d'independència, per dècimes.
els federalistes canadencs van pensar, si no ens espavilem, els del Quebec, el tercer, el guanyaran. I van començar a fer reformes. De manera que, sí, jo crec que és una gran oportunitat. I després em vull referir a una altra qüestió, atenent el que ha dit el Xavier. Jo crec que hem de començar a discernir el que és trobar una sortida i construir una solució. Trobar una sortida és difícil. Construir una solució ho és molt més. Construir una solució vol dir assumir el principi de realitat. El principi de realitat no té res a veure amb la ideologia. Ella pot ser independentista i jo no. Podem decidir democràticament pagar-nos o parlar. Si ella és demòcrata i jo en soc, tard o d'hora començarem a parlar sobre els seus interessos i els meus. El principi de realitat no té res a veure amb la ideologia. El principi de realitat diu que a Catalunya el 50%, el 48, el 47, tant se val. Els catalans no som autonomistes, no en som. Som independentistes. Que hi ha una part molt important dels nostres compatriotes que sí que ho són, que són autonomistes o federalistes. I que hi ha un percentatge important de catalans doncs, que són autodeterministes. I els percentatges avui dia són molt clars. És evident, vull dir, pots anar una mica més amunt, una mica més avall, però quan l'independentisme, en aquest cas, irromp amb la força que ha irromput, això ja no desapareix. Vol dir que el Pedro Sánchez ara comença a acceptar, fixeu-vos què és el que comença a acceptar. Per això crec que val la pena posar en valor el que significa, que, tal com deia Xavier, que hagin reconegut que s'ha de parlar de tot, que el PO 4 rei, l'obertura nostra és amnistia i autodeterminació, ara caldrà veure quina serà el seu PO 4 rei. Ells, jo recordo que una vegada en un debat al Congrés dels Diputats, ell venia d'un viatge del Quebec i potser influenciat pel viatge del Quebec, va dir, ens va respondre a nosaltres, dient-nos, textual, dient-nos, vostès, els catalans, tenen dret a decidir, mai més va dir-ho, però com que venia del Quebec ho va dir, si volen aquesta autonomia o una de millor. I nosaltres a la rèplica vam dir, escolti, i el 50% dels catalans que no som autonomistes, què hem de fer? És a dir, no hi ha solució, no hi ha solució sense l'independentisme. També nosaltres hem de construir la solució amb els compatriotes que no són independentistes. Per això el que fem ara intentar esbrinar com i de quina manera hem de desplegar allò que en diem la cultura del no bloqueig. Com jo no et bloquejo tu, tu no em bloqueges a mi, i junts construïm dues solucions en paral·lel. I al final, és evident que el referèndum és inevitable. El que no sabem és ni quan serà ni com serà, però el que és evident és que mai serà un sí o un no si volem construir dues solucions en paral·lel. Al final serà, ja fa mesos i mesos que ho tenim escrit, ara el senyor Mas ho ha descobert. Evidentment, doncs entre dos sís, sí a la solució que hem construït entre tots i sí a la solució que hem construït entre tots. És a dir, evidentment, haurem de decidir el que no podrà evitar mai, i això encara falta uns mesos perquè ho acceptin, el que no podran evitar és que la pregunta de la independència estigui en el referèndum. I això, compte, trigarem mesos a que acabin acceptant-ho. Ara només accepten escoltar. Anem ja molt, molt malament de temps, farem una cosa. Donarem preguntes, hem d'anar bastant per feina, no sé si algú té preguntes, si podeu anar ja indicant que us faran arribar un micro. El que farem, allà darrere n'hi ha una, el que farem és fer-les totes seguides. Us demano la màxima brevetat possible perquè, bé, ja sabeu per què, perquè és tard. I després, si de cas, feu una resposta, és a dir, contesteu totes alhora i feu la intervenció final, però haurà d'anar tot bastant
A contrarrellotge. Per aquí una pregunta, sisplau. Sí, una pregunta potser per tots dos. La solució passa necessàriament per tenir un estat? I si no és així, o sigui, la solució intermitja, com podíem estar còmodes? Quina solució per estar còmodes? Perquè l'estat, jo veig molt complicat, un estat propi. Quina podria ser la solució? Gràcies. Qui més? Alguna pregunta més? Aixequeu la mà, que us veiem des d'aquí. Sí? Gràcies. Hola. El primer, perdoneu els nervis, perquè per mi sempre sou dos referents en els darrers anys de tant del que ha passat políticament com socialment al país i estic una mica nerviós. La primera pregunta que li voldria fer al Xavi és com valora la separació entre Adelante Andalucía i Podemos i què creu que implica en la configuració social i política de Catalunya. Jo, personalment, diguem-ne que la meva família és immigrant andalusa i crec que una de les batalles que té ara mateix l'independentisme, que ja la va començar a afrontar, però que, com dèieu, diguem-ne que la muntanya és més gran del que es pensava, és com adreçar-se a aquesta societat que sociològicament té arrels amb altres nacions sense estat de l'estat espanyol. I la segona és pel Joan Tardà. Com creu que el jovent hem d'afrontar la consolidació d'un independentisme que s'ha socialitzat arrel d'aquest 1 d'octubre, que s'ha socialitzat i que ha passat a ser un independentisme, diguem-ne, conjuntural, i que creu que el jovent, o quines eines creu que hauríem d'utilitzar el jovent perquè aquest independentisme que és conjuntural passi a ser estructural. És a dir, passin a ser persones que no tornin, diguem-ne, que es facin independentismes, o sigui, independentistes, diguem-ne, d'una manera ja permanent. Merci. Gràcies. Allà darrere. Bona tarda. Primer de tot, volia dir que estic molt d'acord amb el Xavi amb una afirmació de que hi ha coses que no poden esperar la República. Tinguem-ho clar, entre altres coses. La lluita contra la desigualtat, etcètera, etcètera. Crec que no és bo no oblidar-ho. El Joan ha dit una frase quan deia que anava a veure ambaixadors. I ho ens rebien gràcies a la mobilització. Una reflexió que em ve des de dissabte. No? Independentment de l'acte de Perpinyà i totes les llums i ombres, no deixa de ser un acte de mobilització molt important. Després de l'1 d'octubre, com veieu la mobilització per aconseguir els drets del nostre país? És a dir, al final, mobilitzacions per la taula del diàleg no n'hi ha. No? Podem deixar les eines mobilitzadores només aquells que, al final, com també molt bé expressava el Xavi, dolen i volen, no? En relació a la taula de negociació, a la lluita per ser més, etc. És a dir, l'element de mobilització, on queda? Algú més? Aquí, i amb aquesta tancarem, perquè si no tindrem temps de respondre. Bona tarda. Jo volia fer una pregunta que l'he fet en altres ocasions i que té a veure amb la pregunta primera. Si hi ha alguna solució que no passi per un estat, per la construcció d'un estat a Catalunya, m'imagino. No? El que sí que està clar és que s'han de modificar, s'han de trencar unes velles estructures d'aquest estat. Suposo que això, més o menys, podem estar d'acord. I aquesta ruptura d'aquest règim del 78 és una qüestió que està pendent. Està pendent. Ara, la meva pregunta és, es pot fer això sense obrir realment el debat constituent que se'ns promet des de fa 2 o 3 anys? Perquè finalment el 15M va estar molt bé, però va arribar fins on va arribar. Però també el procés
aquí, a Catalunya, ha arribat fins on ha arribat, en part perquè la gent, diguem, massivament, no ha pogut debatre quin país és el que vol. I aquí jo diria, estem les esquerres disposades a obrir aquest camí i començant, evidentment, pel tema de l'amnistia, perquè per mi és, diguem, la punta de llança. Gràcies. I ara ve el més difícil, que és que heu de respondre a tot això amb un minut i mig cada un, sí, més o menys. Ja per demanar no quedo, però... Joan, faig el primer ràpid. Sí. O quan vulguis. No, tu. Perdoneu. Sobre el tema de la solució, jo crec que la clau, no sé si és l'Estat, però crec que és la sobirania. Això ho tinc molt clar. I que, a més, s'haurà... És a dir, per molt que sembli molt complicat amb el tema de l'Estat, hi ha elements claus. Estem, en realitat, encara que molta gent no ho desitgi, estem mútuament lligats. Què vull dir amb això? La Constitució espanyola només s'ha reformat dues vegades. Només dues vegades. Pensem que la llei fonamental de Bonn en 40 anys s'ha reformat 60 vegades. La Constitució espanyola en 40 anys s'ha reformat dues. I les dues per imposició externa. Una és pel Tractat de Maastricht, el 1992, i l'altra és pel Tractat d'Estabilitat Pressupostària, que va ser la reforma de l'article 135. I ara la Constitució espanyola s'ha de reformar. I no ho faran ara, no ho faran, però s'ha de reformar. S'ha de reformar fins i tot per coses tan totes com el rei, que hi ha un problema en la successió de la corona, que si el rei ara li naixés un nano, doncs no podria ser la princesa Leonor la d'allòs. Això ho semblarà a tots, i a mi què m'importa? Bueno, però a ell li importa, a ell sí que li importa. Però s'ha de reformar per moltes altres coses, perquè realment quan una Constitució porta molts anys a reformar-se, acaba caient per si sola. Bé, per què no es pot reformar la Constitució espanyola? O per què no poden obrir un meló de la reforma? Parlen de molt del PP i de Vox, però hi ha un altre problema. Si es fa una reforma de la Constitució espanyola, el referèndum sobre la reforma de la Constitució espanyola a Catalunya és un referèndum sobre la independència de Catalunya. Està claríssim. O sigui, el referèndum que no van deixar fer, i una serà la proposta de quedar-se, serà la reforma, i la proposta de sortir és votar en contra de la reforma. I això ho saben. I per tant, i saben perfectament que si no tenen Catalunya no poden fer la reforma de la Constitució espanyola. Sí? Això és un problema que ara sembla petit, però a mesura que passen els anys cada cop és més greu. No hi ha, i amb això vull dir, no hi ha possibilitat d'actualitzar l'arquitectura constitucional espanyola sense acceptació de que Catalunya és una nació. No hi ha possibilitat d'exercici de sobirania a Espanya sense reconeixement de sobirania a Catalunya. Aquest element està allà i seguirà creixent amb el temps, per tant és clau. Per tant jo crec que la solució per mi, jo sempre he dit que per mi la solució és el tall confederal, en aquest sentit, però sí, passa per una república catalana, evidentment. Mobilitzacions. Va haver-hi el tsunami democràtic. El tsunami democràtic va existir i va desaparèixer. Algú ha d'explicar què va passar. Tanmateix, el tsunami democràtic demanava seure i parlar, que és el que està passant. És una de les grans victòries. És que a vegades també... O sigui, no se celebren les victòries. I s'acaba dient, no, això és una enganyifa. Bueno, ja, però és que és una victòria. Tampoc n'hi ha tantes, eh? Jo la celebraria una miqueta. Però tot i així crec que era un bon model d'aquest, combinat amb altres, bon model de mobilització. I acabo amb el tema, i així no m'enrotllo més, del tema d'Adelante Andalucía. Aviam, jo espero que segueixi. En realitat el que ha passat és que ha marxat la Teresa i els anticapis, han marxat de Podemos, però en principi Adelante Andalucía es manté. Per què ha marxat? Jo, la veritat és que no, és veritat que no hi soc. És a dir, i quan, vull dir que parlo amb ells, però parlo de coses, a vegades parlo de com estan els nanos. És a dir, d'això no tinc més dades que les que et coneix tothom. Per tant, ara bé, jo, a mi em va saber greu. Per què? Bueno, primer perquè els conec els dos, tant el Pablo com la Teresa, i conec a tota la gent d'Andalusia, la gent d'Espanya, i creia que encara podien intentar seguir compartint un projecte polític a Podemos, i després perquè jo crec que l'aposta de la Tere per l'andalusisme és l'única aposta que té sortit d'Andalusia. Però espero que això ho comparteixin també encara ara, és a dir, que segueix existint. Què vull dir? La Tere va fer una campanya, Adelante Andalucía va fer una campanya, no sé si la vau poder seguir, espectacular, absolutament espectacular. En una situació duríssima, perquè hi havia un govern del PSOE que feia 40 anys que estava allà, i per tant, voltar-los amb ells, se sabia que no portaria cap altra alternativa que col·laborar amb el PSOE, perquè no hi havia alternativa a això. I per tant, diguem, tenien un mal marc. Però és que era l'única solució, perquè de fet Andalusia, ja sé que s'està lliurant unes batalles essencials en aquests moments. Per què? Perquè Vox, i acabo aquí, Vox és la negació de l'andalusisme. Quan Vox apel·lava a la reconquista andalusia té un significat molt clar, perquè l'andalusisme es basa en l'Andalus, i la reconquista és allò que va destruir l'Andalus.
Per tant, diguem, la màxima oposició que hi ha a Vox en aquests moments és l'andalusisme i el que està intentant representar davant d'Andalusia. I per tant, jo crec, i també per aquesta idea dels aliats que deia abans, que no n'hem pogut parlar, però segueix sent absolutament bàsic i essencial que el sobiranisme de Catalunya surti de l'ensimismament d'ells mateix, per ell mateix, i comenci a establir aliances i ponts amb molts altres actors polítics. No, jo diria per fraternitat, però si fins i tot, no, és que la fraternitat, Domènec, això de la fraternitat, ja està bé de la fraternitat. Bueno, perquè si no, no te'n sortirem. Ja està, és a dir, o planteges aliances o sol no te'n sortiràs, oblida-te'n. Llavors, dedica't a somiar. Sí. Joan. A veure, deixa'm contestar el company que plantejava temes de joves. Home, seria presumptuós per part meva diguem, tenir receptes. El que sí sé és que les noves generacions no tenen per què sentir-se més catalanes o més espanyoles. Bé, més o menys ja sabem quina és l'orientació. Al final, el que acabarà decantant els joves serà com perceben i quins atributs té el procés. En definitiva, guanyarem si som sinònim, per exemple, ja sé que és una mica així dir-ho, on recau la modernitat? On recau la modernitat? On recau la funcionalitat? On recau també el pragmatisme? On recau la societat lliure? És a dir, per exemple, estic convençut que és fonamental per consolidar aquest trànsit del, tu deies, de l'independentisme conjuntural a l'estructural, per exemple, que el procés sigui cada vegada menys nacionalista i cada vegada sigui més republicà. I no ho dic amb, diguem, pensant en el meu partit, amb el principi genèric, és a dir, ningú és més que ningú, ningú és més que ningú, això crec que és evident, una democràcia d'excel·lència, o diguem, participativa en el camí cap a la democràcia directa, una democràcia on no càpiga la corrupció, una democràcia no supeditada als poders financers, etc etc. I sobretot, posar en valor allò que tal vegada els joves des del 15M es van adonar, també estúpids, perquè es pot ser jove i ser... també hi havia milers i milers i milers de fills de torners i de matricers que es creien que eren classe mitja. No? I gràcies al 15M es van adonar que no eren classe mitja, que eren fills de torners i de matricers. És a dir, orgull de ser un obrer metal·lúrgic, però un obrer metal·lúrgic. Val? Vol dir que, és a dir, posar en valor què significa no solament defensar l'estat del benestar que ha servit per socialitzar una micona la riquesa, sinó que significa garantir les parets mestres perquè no acabem vivint en el reialme del campi qui pugui. No? És a dir, que jo crec que queda molt clar que només si el procés esdevé profundament republicà, jo abans ja he parlat de la contradicció que significa la complexitat de que sigui interclassista. Ja sé que això ho complica tot molt. Però, diguem, el que no pot ser és fer el que va dir la senyora Ponsatí l'altre dia. És a dir, si comencem a frivolitzar, si comencem a posar l'etiqueta nacionalista en el procés, cosa que hi ha qui ho intenta, crec que l'assumpció per part dels joves de l'independentisme serà estrictament conjuntural. I ja està, és igual, perquè el Xavier ja ha contestat. I ja està. Sap greu haver d'anar tan d'allò, però la conversa donaria per molt. Crec que ens han quedat temes al tinter, no? De fet, hi havia algunes preguntes que no hem tingut temps de fer, però bueno, espero que hagi resultat interessant per tots i totes. I acabem ja, només dues coses, recordar-vos que d'aquí 15 dies, dilluns 16 de març, hi ha la segona sessió d'aquest cicle, també 6:45 aquí mateix, sobre la repressió de l'1 d'octubre i l'erosió de l'estat de dret, amb el Joan Caral, la Mercè Barceló i la Carla Vall. Aprofito per convidar-vos en nom de les fundacions organitzadores. I l'altra cosa és que, com us deia, d'aquí a 3 minuts tanquen el centre cívic, per tant, s'agrairà una sortida ràpida i ordenada. Bona nit.